Hola, què tal? Soc la Núria, de la màgia dels llibres, i avui us porto el book haul, o el que és la mateix, la llista de llibres que van arribar a casa durant el mes de juliol, que són tots aquests que veieu aquí. Comencem. El primer va ser La veïna, de l'Isabel Clara Simó, editat per Edicions 62. És un llibre curt que transcorre la ciutat de Barcelona, de fet a cavall entre Barcelona i la població de Colera, i no es tracta d'una novel·la negra, tot i que jo la vaig llegir per un club de lectura de novel·la negra, perquè és una... i ho vam fer perquè és una novel·la que negreja. Sense ser negra, negreja. No es tracta pròpiament d'una novel·la de detectius ni de policies, tot que hi ha un crim, una investigació i una certa intriga. L'història es narra en primera persona pel que serà el protagonista del relat, el Leonard, que, contràriament a el que podria semblar, no és un heroi, sinó més aviat al contrari, és un antiheroi. És un personatge gris i fins i tot una mica social. Tota la narració en reflecteix un món que no és perfecte. Personal sanitari que roba medicaments per fer-los entrar en el circuit de les drogues, entitats bancàries més preocupades pels seus beneficis que no pels treballadors o per la clientela, policia que mira cap a una altra banda... Per tot això podem dir que és una novel·la que negreja, vale? No és negra, però sí que negreja. A mi la Clara Simó és una dona que sempre m'ha agradat molt com escriu. No sempre, menteixo aquí, i algunes vegades ja ho he dit, hi ha novel·les d'ella que m'apassionen i en altres que he avorrit soberanament. Aquesta està en un entremig. No és de les novel·les que m'apassionen, tampoc és de les novel·les que he avorrit. És una novel·la que he llegit amb molt de gust, que he llegit ràpid, que he llegit bé i que m'ha agradat sense més. El següent va ser A Seda, de l'Alessandro Barico, publicat per Anagrama. Aquest llibre jo feia molt de temps que tenia ganes de llegir-lo. Ja també és el segon que tinc llegit i els dos únics d'aquesta tongada de nous llibres que tinc llegits, perquè també va ser per un club de lectura, en aquest cas d'autors italians. I, és un llibre curt, curtíssim. Té amb prou feines 120 pàgines. I és un llibre que es pot llegir en una tarda tranquil·lament, però que jo aconsello fer-ho amb molta calma, amb pausa, per assaborir tot el que Barico ens explica en aquest llibre. Amb poques pàgines, l'autor t'embolcalla amb la delicadesa de la seda, per les paraules melodioses i acolorides en què ens narra una breu història d'amor que comença i acaba amb una mirada silenciosa, plena de promeses i de derrotes. Un amor tan impossible com irracional, allunyat de tot indici de seny. Però, dit això, no pensem en cap moment que Seda és una gran història d'amor, perquè no és veritat. No és una gran història d'amor de les que coneixem, plenes de promesa i llànguid sospir, res, no. Els protagonistes són poc més que mers coneguts, s'han vist un parell de vegades i no han intercanviat ni una paraula. Viuen en mons tancats, cadascun el seu. Es troben, es veuen, s'enamoren, però no es parlen, no es diuen res. Ell és un tractant francès que va al Japó a buscar cucs de seda i és un amant espòs de la seva dona, que sempre deixa França, i ella és una misteriosa jove que coneix el Japó a casa del senyor on va buscar aquests cucs de seda. Vale. Ja dic, és un llibre preciós, ple de metàfores, amb unes descripcions precioses, una prosa delicada, subtil, que sí, que es pot llegir molt ràpid, però que jo aconsello fer-ho amb molta calma i molta delicadesa. El tercer llibre va ser La solitud dels nombres primers, del Paolo Giordano, també ha arribat a casa gràcies al Club de Lectura d'Autors Italians. No us puc dir absolutament res perquè no l'he llegit. Sí que em crida molt l'atenció perquè és la història d'uns adolescents i a mi aquestes històries m'agraden. En aquest cas parlem de l'Elise, una nena que té 7 anys i odia l'esquí, però el seu pare l'obliga a sortir un matí fred i boirós.
sola i avergonyida, acaba fora de les pistes, cau i es trenca una cama. Allà al fons del barranc on ha caigut, roman immòbil durant hores. Per altra banda, tenim en Matià i la seva germana Bessona. Tots dos són gairebé idèntics, però mentre la intel·ligència d'ell supera la mitjana, el cervell de la Michela està tarat. Això ens diu la contraportada del llibre, cuidado, jo no l'he llegit i no són paraules meves. Per primera vegada els germans han estat convidats a una festa i tinta les burles dels seus companys, en Matià li demana a la seva germana que l'esperi en un parc. Tan bon punt acabi la festa, ella anirà a buscar-la. Aquests dos episodis, per una banda el de la Liz, per l'altra els dels Bessons i la festa, marquen l'infantesa i adolescència de la Liz i d'en Matià, inclús la joventut. Les seves existències, profundament ferides, es creuaran i els dos protagonistes es trobaran estretament units alhora que molt separats. Ja dic, estic explicant el que diu exactament la contraportada, perquè jo no l'he llegit. Sí que la història em va cridar l'atenció, tenia moltes ganes d'endinsar-me amb la literatura italiana i per això em vaig apuntar en aquest club de lectura. Aquest és el tercer llibre que es llegirà, per mig n'hi ha un altre que jo ja tenia, per això no està en aquesta llista i del qual ja parlarem una altra ocasió. I bueno, quan el llegeixi podré extendre'm una miqueta més. De moment tot el que puc dir és exactament això, la contraportada. El segon llibre és La Lucy, de la Jamaica Kincaid, traduït per la Carme Gironès i amb un pròleg de la Gent Díaz. Aquest llibre arriba a casa perquè l'editorial aleshores és una editorial que a mi m'encanta, que tot el que publica, que tot el que tinc d'ells que han publicat a mi m'ha encantat, no hi ha hagut cap llibre que em decepcionés. Tots m'han agradat força, a cap d'ells he pogut dir, ostres, és que aquest m'ha fluixejat per aquí o per allà. No, tots m'han agradat moltíssim i estic intentant fer-me amb tot el catàleg, a poc a poc. Aleshores, aquest mes li va tocar el torn a Lucy, que és la història d'aquesta noia, de la Lucy, que és una adolescent caribenya que arriba als Estats Units per treballar d'au pair a casa d'una família de classe mitjana. No puc dir tampoc res més perquè no l'he llegit. Sí que recomano molt l'editorial aleshores, perquè ja dic, és una editorial que jo he llegit bastanta cosa a hores d'ara, la vaig conèixer fa un any amb una fira, la Fira de l'Indi Lletres a la Bisbal d'Empordà, i des d'amor, el primer llibre que vaig llegir fins a La veïna del costat, que és l'últim, tots m'han agradat moltíssim. Uns se m'han fet més feixucs, altres menys, però cap d'ells ha sigut allò de dir, ostres, és que aquesta història no m'ha agradat. No, al contrari, totes m'han enganxat per una banda o per una altra. De l'aquesta col·lecció, de què no puc dir res perquè no l'he llegit, però d'aquesta col·lecció recomano sempre moltíssim L'últim amor de la Babadúnia i el que acabo de dir, La veïna del costat. D'aquest us en parlaré més quan la llegi llegit, però sí que recomano qualsevol cosa de l'editorial aleshores. Boulder, de la Eva Baltasar, arriba a casa després que jo llegís per Magel, una novel·la de la qual tenia moltes expectatives, que em va agradar força, però potser no tant com ha agradat a tothom, i que sembla ser que és una segona part i que encara n'hi ha una tercera. I llegir crítiques de tots tipus, des que és fantàstic, molt millor que el primer, des que buf, perquè ha escrit això, jo no puc dir res. Sí que per Magel em va agradar, per això li dono una oportunitat a Boulder, i quan l'hagi llegit també us podré dir alguna cosa més. Tinc ganes de llegir-lo, és un dels llibres que caurà aquest mes d'agost, perquè és, el mes d'agost jo busco lectura, barreja lectures més feixugues amb lectures que passin ràpid, i aquest és un llibre curt, de 150 pàgines, no arriba. L'Eva Baltasar té una prosa àgil que passa bé, almenys a per Magel, amb la qual ens ho poso aquí. La prosa serà la mateixa, la història ja us ho diré més endavant. Actes Humans arriba perquè he llegit i sentit i escoltat crítiques molt bones sobre aquest llibre. L'autora és coreana i ens explica uns fets brutals que van passar l'any 1980, durant el mes de maig, quan l'exèrcit va sufocar una revolta provocant milers de morts. Actes Humans reviu aquells fets a través de l'experiència de 7 personatges diferents. La tortura, la por, l'angoixa de no trobar els desapareguts, el dol, el sentiment de culpa
per haver sobreviscut els malsons, les ferides, les seqüeles, els retrobraments, el record dels morts, la seva veu i la seva llum. De tot això ens parla Actes Humans. És un llibre que tinc moltes ganes de llegir, m'han dit que és dur. Ho diu aquí mateix, el que ens diu és: llegiu aquest llibre i si tens prou forces per convertir-te en víctima, i per què hauries de fer-ho? Perquè necessites creure que vius en un món on d'alguna manera la bondat i la tendresa poden derrotar la barbàrie. Uau, crec que pot ser una lectura molt interessant, però d'aquelles que t'has d'agafar en certa calma. Aleshores, tinc moltes ganes de llegir-lo, però en aquests moments no crec que personalment estigui en les condicions de fer-ho. El tinc a la tauleta de nit perquè serà de les pròximes lectures que faci, perquè és que ja dic, li tinc moltes ganes després de tot el que he llegit. I us diré alguna més quan l'he llegit, igual que els altres. Sí que recomano qualsevol de les ressenyes que pugueu trobar per internet, a YouTube hi ha ressenyes de youtubers que en parlen meravelles i que ho fan molt bé. No us les perdeu, les ressenyes, i abans de llegir-lo, escolteu-les, llegiu-les, perquè crec que abans d'endinsar-nos en un tipus de lectura com aquesta, val més la pena saber què ens enfrontem. Ja dic, jo li tinc moltes ganes. L'autora és aquesta noia, que és coreana, i bueno, aquí està. Jo vaig aconseguir una Ratabooks, té una traducció al català feta per l'Alba Conill, i ja dic, tinc ganes de llegir-lo, però crec que ara no estic en el millor moment per fer-ho. Universos, del David Oliver Borràs, arriba perquè l'autor em demana si li vull fer el favor de llegir-me la seva obra i dir-li el que m'ha semblat, cosa que jo accedeixo encantada de la vida. Encara no me l'he llegit, és el proper llibre, perquè li vaig prometre que aquest mes d'agost me'l llegiria i penso fer-ho, val? Més quan he tingut la deferència d'enviar-me'l. No puc dir gran cosa, vale? Puc llegir-vos de què va. Diu, és un relat íntim que conta la història d'una colla de joves a l'institut de secundària amb unes complicades relacions personals, com ha de ser a eixa edat, i com aquestes relacions condicionen la seva edat adulta més enllà del que seria desitjable. Jo he dit sempre que les històries juvenils m'agraden. No sé si és juvenil o senzillament la protagonista en joves, no és ben bé el mateix. Li vaig prometre al David que me'l llegiria i, bueno, també és dels que està a la tauleta de nit per Jurand Boulder, ser dels properíssims que agafi, a la que despegui una mica les tres lectures que tinc en dansa, caurà aquest. Veig que és un llibre curt, vull dir, té 142 pàgines, una lletra grossa, uns capítols curts, té alguns gravats que estan molt bé, són molt divertits, molt xulos. És una edició molt acurada la que ha fet el David, m'agrada molt, això ja li vaig dir a ell. I bueno, aquí està. Gràcies al David per fer-me-la arribar i properament me'l llegiré. I per últim, quatre llibres d'una col·lecció que jo us vaig ensenyar en l'anterior book haul d'Alma Clàssics Il·lustrados. En aquest cas m'he quedat Alicia a través de l'espejo. En el primer em vaig quedar Alicia en el País de les Meravilles. Us els torno a ensenyar, aporto una mica aquests perquè veieu, aviam que no m'hi faci mal, perquè veieu que és que són una delicadesa, són una passada, són amb uns gravats que són fantàstics. Vull dir, són unes edicions tan, tan boniques, tant, que no m'hi puc resistir, i suposo que al pròxim book haul en tornareu a veure, perquè encara n'hi ha uns quants que avui, que em vaig quedar aquest, em vaig quedar una versió dels contes d'Andersen, jo tinc tot un volum en tots els contes d'Andersen, que és un dels millors regals que m'han fet mai, però no vaig poder resistir-me, tot i que aquí no hi són tots i jo els tinc tots, en aquests il·lustrats, perquè és que, bueno, és que m'agraden molt, molt, eh? Vull dir, potser direu, oh, no n'hi ha per tant, però a mi són unes edicions que m'encanten. A més, les sanefes, no ho sé, tot, crec que són una xulada. A part d'aquests dos, em vaig quedar l'Agnès Grey
de l'Anne Bronte. A mi les germanes Bronte m'agraden molt, aleshores no podia faltar aquest. Encara n'haig de comprar més perquè només tinc Cumbres Borrascoses i aquest, amb el qual me'n falten, i l'editorial els té editats per, ja dic, els veureu. I per últim, un llibre que tinc moltes ganes de llegir i que sembla mentida perquè la Jane Austen és una escriptora que també m'agrada moltíssim, però que jo encara no he llegit, i és Emma de la Jane Austen. Bueno, no sé quan el llegiré, no tinc cap pressa en fer-ho, però sí moltes ganes. Vaig decidir-me per aquesta edició per lo mateix, per lo boniques que són, i ja que me'l volia comprar i me'l volia llegir i el vaig trobar amb aquesta editorial, doncs no m'hi vaig poder resistir. En temes de la Jane Austen aniran caient tots, tot i que alguns ja els he llegit, però m'és igual, vull dir, és una editorial que la majoria de títols que té cauran, vale? de les germanes Bronte, per exemple, em falta el de la Jane Eyre, que serà una de les properes adquisicions. Després, Orgullo y Prejuicio, Sentido y Sensibilidad y Persuasión de la Jane Austen, que segurament també cauran, i alguns altres dels que veieu per aquí, perquè ja dic, m'encanten, sense més, m'encanten. I això és tot el que vaig adquirir o va arribar a casa d'una manera o altra durant el mes de juliol. Moltes gràcies per haver arribat fins aquí. Us deixaré l'enllaç a la ressenya de Seda, és l'única que tinc feta. La Veïna no vaig fer ressenya i no sé si la faré. Dels altres sí que la faré, però el mes d'agost no publico ressenyes, o sigui que fins setembre no hi haurà ressenyes noves en el blog. Sí que aniré pujant algun vídeo, algun booktag, alguna coseta així, però el mes d'agost me l'agafo una miqueta més de vacances. Doncs moltes gràcies i fins la propera.